La proximitat del mes d'agost és a Cocentaina indicatiu inequívoc de que s'apropen les seues festes de moros i cristians, un esdeveniment que està marcat en roig al calendari com a una de les grans manifestacions de les tradicions contestanes, juntament amb la Fira de Tots Sants i les festes de la Mareta. Però abans de que les 16 filaes i els més de 1.000 festers que les composen isquen als carrers de la capital del comtat, el món de la festa ha conegut els que seran els seus principals protagonistes, capitans i abanderats dels bàndols cristià i moro. Ha sigut mitjançant la tradicional presentació de càrrecs que, de forma prèvia a l'arribada dels festejos, té lloc tant a Cocentaina com a la resta de poblacions que celebren moros i cristians. El pati del Palau ha valgut com a escenari per a saber de primera mà qui són els representants de la festa contestana. Les tropes del bàndol cristià estaran capitanejades per Marcos Castelló i abanderades per Juan Luis Maíquez. Les de la mitja lluna seran liderades per Marcos Giner sota la bandera de Pasqual Botella. Per molt que pogués voler assimilar aquest tipus de coses, pues bueno, quan arriba el moment sempre els nervis tenen que eixer. No? Jo crec que això és bon símptoma, no? Tindre aquests nervis en aquests moments crec que és molt bo. I ja no tan sols nosaltres, sinó que també la gent que tenim al voltant, pues, que també disfruta d'allò que anem a realitzar i sobretot, però bueno, a fi i al cap aquestes coses fa per passar-se-ho bé i que tots els que vinguen i el mateix poble Cocentaina i tots els festers, però pues, intentem que s'ho passem de lo millor possible. L'ambient està a tope, estem molt acompanyats de tota la gent, de la família, dels amics, i amb moltes ganes de passar este ratet d'alegria. Acabant de tallers, però penso que fins a l'última setmana estarem ahí rematant cosetes. La vetllada també ha valgut per a conèixer el cartell que representarà els moros i cristians de Cocentaina enguany. Tenim les millors festes del món, els nostres moros i cristians en agost són impressionants, donem el millor que sabem del nostre poble en quant a compositors, en quant a bandes de músiques, en quant a dissenys, en quant a trajes, en quant a confecció, en quant al que és també tot el sistema de bars, de pubs, hostaleria, i per tant és molt important que la gent de les nostres comarques vinga a Cocentaina, que senca bé i sobretot nosaltres es acollirem de bona manera. Esperem que vagin molt bé, com han anat tots els anys, sense ningú accident, sense ningú problema, i que en definitiva tota la gent del poble de Cocentaina, els festers, la societat civil, el poble en definitiva, disfrute, gaudisca, iscam al carrer a veure les nostres entrades, les nostres voltetes que tenim durant tot este mes de juliol. I sobre l'acte d'avui, és un acte impressionant, és l'acte en què donem aquest tret d'eixida als nous càrrecs festers, als dos capitans, als dos abanderats, i per tant és un pas més per arribar a agost a les nostres festes i és un acte impressionant. Per als càrrecs festers aquest acte és molt emotiu perquè és com si diguem la seva posada de llarg, la seva presentació davant del poble, i és també un moment en el qual ells i elles es posen allò que van a fer en els seus càrrecs. L'alegria i l'emoció que traslladen els càrrecs s'ha contagiat a tot l'espectre fester contestà, que espera amb impaciència l'arribada dels seus dies grans.